serà la nit tot avall, no? Ara. ¿No te ganas de correr? Sí que correría, sí, pero para entrar en calor. La sopa no, tío. En todo el mundo, amiga. Va, camisa de sabatillas, va. Estem aparant la tropa. Els diumenges. Va, Llorenç! Ai, Luigi! Ai, Luigi! Ja van plegant els dimonies els diumenges. Hola, José Luis! Ja estem dalt, eh? Molt bé. Sí, Alen! Va, anem anant, que estic així esperant-te per gravar-te, eh? Hola, cariño, ¿cómo estás, rey? ¿Cómo estás, cariño? Yo, relajar. Me lleva el estrés. Sí, así está. Así está muy amigacho. Así está muy amigacho. Una peseta. Salva. On? On? Tu? Sí, no ho veig. Ah, la Carrasca, sí, vale. Tindrem menjadors. No em vol, Ah, ja han passat 2 hores. ¿Pues quieres un higo? Mira, a mí me llaman figo que lo menjaré avui. No ho crec. Resulta que és un dàtil. Sabeu quan estem? Com ha dit la meva dalt? A 1 grau. A 1 grau aquí dalt. A 1 grau. L'aigua està congelada. Enrique, ¿cómo estás? Me ha hecho esto sí, ¿eh? Anem a fer una foto junts. Claro, una foto. Ahí está en... La sintetitzat el gel. M'ho han dit. No està clar fort. Ai, Luis! Vale. I per què has volgut? Victòria. Ai, Luigi! A ver, la foto.
A este el que han d'agarrar, a este, va. Què, Timo? Ahí, Pasqual. Està gravant. Sí que està gravant, sí. Ese de Luis. Luigi! Oh, Luis. Vale. No plegaré. Tan Marta, ella. Dile que si vol que vagi a dinar Vale, perquè... que li toque Rafa. Toca a mi ara, no? Tu, que jo ara... Antolí, Tornem per carretera? També acabaré guante. Van pedir un caminet Iba a dir, mira, yo no le digo en visita. Eso que li dona a ell. Yeah! Això és penger, eh? Oh, això és penger! Això és penger! En la mà. Este home, mira si té ous, que va caure en la volta de Villarreal y el tío va a tornar allí en la dona, en la moto, de peregrinaje para dirle a la dona no Ah, havia no caigut. perquè la dona no s'ho creia. No ho creia. allí a posar un ram de flors. De peregrinaje allí. Així no l'ha sigut, on quasi t'has quedat. La paga. Paga la pared que no... Cachis! La gent que ha de... Bueno, Què t'ha faltat? a casa.